estàs, Cert? Ja penseu. Molt bé. Què tal? Molt bé. Sí? Nerviosa? Bueno, una mica. Perfecte. Doncs mira, Sara, t'explico una mica què és el que nosaltres estem buscant. No sé si més o menys saps de què va. Sí, m'està mirant, sí. Perfecte. T'explico una mica quina seria la idea de la persona que estem buscant. Nosaltres necessitem en aquests moments un conductor pel SEM i ha de reunir certes característiques. Principalment són les tasques pròpies que tenia el conductor d'una ambulància i ha de tenir diferents coneixements que no sé, imagino pel que he estat veient al teu currículum que compleixes diferents coses. Necessitem que tingui coneixements de manteniment, les tècniques d'atenció al pacient també són molt importants i diferents controls de situació sobre feina de treballar sobre pressió. Llavors, he estat mirant amb el teu currículum i he vist que estàs cursant un cicle formatiu de grau mitjà, d'emergències sanitàries, però que no tens experiència en aquest món, que t'has dedicat a fer de cambrera, dependenta, va molt bé, però en principi, tot i que l'entrevista i l'oferta parlava que podies ser un candidat que estigués cursant, per nosaltres és molt important que tingueu certa experiència en aquest món. Doncs, si et sembla, comencem amb les preguntes. Primer de tot, respecte als teus estudis, els que estàs cursant actualment, m'agradaria saber una mica quines són les assignatures que més t'interessen. Les que més, tot el que té a veure amb assistencial, atenció sanitària, educació sanitària i tot això, que té a veure directament amb l'assistència sanitària. I les que menys? Quines podrien ser? Bueno, el poder mecànica. La part mecànica? Sí, la que menys. Però la portes bé o...? Sí. Perfecte, molt bé. I estaries disposada, Sara, a complimentar la teva formació si donés el cas que necessitem a reforçar amb algun dels temes? Sí, sempre que sigui necessari per lloc de treball faria. Molt bé. Qui et va influir, Sara, a l'hora de triar els teus estudis? Per què vas triar aquests estudis? Realment ha sigut una cosa a la que m'he volgut dedicar sempre. Ha sigut la professió que he volgut fer sempre. I vas prendre tu aquesta decisió o des de casa van influenciar-te una mica? Bueno, em van ajudar a donar el pas, però jo sempre he sabut que és el que volia fer. Molt bé. Quines són les teves millors virtuts? Què em podries dir? Que soc molt competitiva i m'agrada molt treballar en equip. Posa'm un exemple quan et refereixes a que ets molt competitiva. Doncs, per exemple, m'agrada sempre fer-ho tot bé, el màxim de bé que pugui. No em conformo amb correcte, ha d'estar perfecte o bé. Què vol dir perfecte per tu? Doncs donar el màxim de mi que pugui donar. No em conformo amb fer-ho a la meitat. Digue'm en dues més. Treballar en equip i soc molt social, crec que soc molt social, perquè que porto molt bé amb la gent i sé que tinc paciència. Molt important, amb aquesta feina. Perfecte. Quina és la teva relació amb la família, a casa, amb els teus pares? M'agrada molt la família, soc molt familiar, la relació és bastant bona. Molt bé. Defineix-te en 3 paraules. Com et definiries tu com a persona amb 3 paraules, amb 3 adjectius? Amable, no sé, tranquil·la i no sé, i sociable, ho he dit abans, però... Quan em parles de tranquil·la, per exemple, una de les feines importants és treballar sota pressió. Com reaccionaries en aquest cas si hi hagués un accident i haguessis d'anar... Bueno, amb tranquil·litat? Tranquil·la vull dir que no em salto, no em poso nerviosa fàcilment, vull dir que... Però si hagués de treballar, estic acostumada a treballar sota pressió. No, les feines que he tingut no és el mateix, però estic acostumada perquè he treballat en un restaurant i llavors la gent ho vol tot ara i estic acostumada a treballar sota pressió. Molt bé. Per què t'has posat en contacte amb la nostra empresa? Què és el que t'ha cridat l'atenció d'aquesta oferta? Perquè sé que és una empresa molt important en aquest sector i m'agradaria molt treballar amb vosaltres. I què n'esperes d'aquesta feina? Quin és el teu objectiu? Què esperes tu? Què esperes assolir? Doncs m'agradaria sobretot aprendre i aprendre a part de les coses que he après teòricament a l'escola, però m'agradaria posar-ho en pràctica i aprendre. Què és el que valores més d'una feina? Per tu què és el més important?
sentir-me realitzada i saber que estic fent una cosa que m'agrada. I sentir-te realitzada seria fer una feina com aquesta? Sí. Com et veus d'aquí a 5 anys? M'agradaria ser infermera. Aquest és el meu objectiu. De moment és aquest. Però, tot i que és de la mateixa branca, no és la mateixa feina. Llavors, què faries? Complementaries? Acabaries de... treballaries? Sí, sempre tinc clar que vull treballar i estudiar perquè per poder estudiar he de seguir treballant. Molt bé. Podries incorporar immediatament? Sí, no tinc cap problema. Però de totes formes estic veient que actualment estàs fent de cambrera a la UPC. Llavors, com ho podries complementar això? Si haguessis de començar a treballar aquí, pensa que nosaltres en necessitem els caps de setmana, sí, de les 9 del matí a les 5 de la tarda. Llavors, podries compaginar-ho amb l'actual feina? Sí, perquè només treballo de dilluns a divendres a l'UPC. I a quines hores vas a formació? De 3 a 8 i mitja. És a dir, treballes al matí, a la tarda a la formació i els caps de setmana. No creus que seria moltes coses, això? Sí, però estic acostumada, sempre he estat fent moltes coses, gairebé no he parat mai. Disposes de vehicle? Sí. Tens carnet de conduir? Tens vehicle propi? I anem acabant, Sara? Què en penses d'aquesta entrevista? Com vas veient l'evolució d'aquesta entrevista? Què en penses? Què penso de... Com està anant aquesta entrevista? Vale. Jo crec que bé, però bueno, no sé de votar. Bé? Com de bé? Doncs que crec que ho estic fent bé de moment, que podria ser una bona candidata. Vale. Si t'haguessis d'avaluar el 10, quina nota et posaries? En aquesta entrevista pues sí. Un 7. Un 7? Això és correcte? Per tu? Un 7? I si fossis tu la responsable de la selecció, sí? Si estiguessis aquí al meu costat, quines són les qualitats que buscaries en un candidat per quedar-te? Doncs competitivitat i... Com la demostraries, aquesta competitivitat? Com sabies que aquesta persona és competitiva? No és una mica difícil amb una entrevista. Doncs buscaria que la primera impressió sigui una persona activa i amb ganes de treballar i no sé, que veigués que té ganes de posar-se a treballar i que té empenta. Podries descriure quin és el teu treball somiat? Somies amb treballar, en fer coses? Quin és el teu somni? O el de tècnic o d'infermera, però sobretot treballant en assistència sanitària. I si li demanés a un antic company teu de feina o de l'escola, per exemple, sobre tu, què creus que em diria? Jo crec que no tinc gaires enemics, sí, que suposo que et parlaria més o menys bé. Alguns millor que altres poder, però no crec que tampoc és una sorpresa negativa. Tens alguna pregunta per fer-me? Alguna cosa que no t'hagi quedat clara de l'entrevista? Alguna cosa que vulguis saber? Molt bé, perfecte, Sara. No res, ha estat un plaer. Acabarem d'analitzar el teu currículum, una mica com ha anat això, fent d'altres entrevistes, això ja ho saps, farem una mica més de seguiment, però de seguida que tinguem els resultats, no pateixis perquè et trucarem, Tant si és alguna cosa com per si és... Doncs moltes gràcies. Que vagi molt.